L'Ajuntament ha donat llum verda a la modificació del Pla d'Usos de Ciutat Vella amb els vots a favor de CiU i el Partit Popular. La nova norma entrarà en vigor al setembre i és una eina per garantir l'equilibri d'usos dins del districte. A la pràctica i en tret general significa que es podran obrir hotels a la zona perimetral del districte i en edificis catalogats amb categoria B, molts dels quals estan en desús. La regidora del districte, Mercè Homs, ha presentat el pla, ha anunciat que es crearà una comissió de seguiment amb tots els actors implicats i ha dit que aquest és un gran pas endavant. Escanyant Ciutat Vella no farem un barri millor. Per això estem disposats a assumir riscos. Ciutat Vella és molt atractiva, potser massa, per moltíssima gent. Aquesta és la nostra realitat i assumir-la és el primer pas per l'èxit. Para abrir una persiana, lo que hay que hacer es que otra no se cierre. Necesitamos actividades que den uso a locales vacíos y edificios vacíos que llevan así muchos años y que los anteriores planes de usos no les han dado ninguna solución. La resta de grups han retret al consistori la manca de consens amb què s'ha tirat endavant la modificació del pla d'usos i l'acusen de liberalitzar el centre de la ciutat. No pot ser tenir un pla d'usos que no posi límit concret i específic al nombre d'equipaments hotelers. És absurd. És liberalitzar-ho. El pla d'usos és per contenir, no per obrir. La jugada consisteix a reobrir Ciutat Vella als hotels de luxe, barra lliure hotelera a la zona perimetral, sense límits de densitat, i barra lliure hotelera a edificis protegits. Quan un pla d'usos té 136 esmenes, el que s'ha de fer és adonar-se'n que aquest és un tema d'interès general. Tot i així, vostès aproven amb una sola força política aquest pla d'usos. A banda d'aquesta modificació, el plenari també ha aprovat, a proposta d'Unitat per Barcelona, l'adhesió de la ciutat al Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Aquest també ha estat el darrer plenari del socialista Jordi William Carnes. Després de 6 anys al consistori, deixa l'acta de regidor.